En aquest videotutorial veurem com podem assignar diferents estils a diferents elements d'un document de text del LibreOffice Writer. Per fer-ho, prèviament seleccionarem el fragment del text al qual volem assignar un estil. I a continuació, a la barra d'eines de formatació, fem clic al desplegable Aplica l'estil. D'aquesta manera ens mostra tota una sèrie d'estils que podem aplicar directament sobre el text que tenim seleccionat. De fet, les possibilitats d'aplicar estils a diferents elements d'un document de LibreOffice Writer van molt més enllà. I per poder seleccionar aquestes opcions hem d'obrir el quadre de diàleg d'estils i formatació. Un cop obert, veiem que podem aplicar estils a diferents elements, com per exemple a paràgraf, a caràcters, a marcs, a pàgines senceres i fins i tot a llistes numerades. Per aplicar un estil, senzillament el que hem de fer és seleccionar l'objecte al qual el volem aplicar l'estil, per exemple en aquest cas un paràgraf, ens adrecem a l'apartat corresponent, en aquest cas estils de paràgraf, i triem l'opció que ens interessi. Per exemple, en aquest cas podem triar cos del text i provar diferents tipus de sagnats. I això és tot.